Parlar de les vacances en el meu barri és parlar d'una cosa molt llunyana. Aquí no hi ha vacances. Aquí o bé hi ha vacances tot l'any, perquè tots els carrers estan plens de gent que no té treball i que van o ben buscant ferro i van amb els carros, o bé estan fumant porros per aquí. No coneixen les vacances. Les vacances hi ha molta gent que les podria aprofitar molt bé i que podria aprofitar-les o bé per ajudar els altres, o bé també per descansar i així pensar una mica. Però a mi em fan patir molt les vacances en aquest barri, sobretot quan penso en els nens, aquests nois de Sintra, per exemple, amb els que jo estic tan a gust, i que quan arribin les vacances, què faran aquests nois? Generalment estaran tot el dia al carrer. O sigui, també les vacances en el meu barri tenen la doble vessant. Per alguns serà un descans que podria aprofitar o bé a favor dels altres o també per descansar, i per altres serà un temps igual que els altres, però amb més calor i més carrer.